estem davant d'un dels moments més durs de les últimes dècades i els esforços han de ser col·lectius i compartits. Per això, i a diferència de 2008, ara les mesures estan servint realment per a potenciar un escut social que ha de protegir a les majories socials. Però en Podem no ens conformem i per això hem demanat que s'amplie amb un ingrés vital mínim tan necessari per a totes les persones vulnerables. Al mateix temps, i des del COI, també estem sumant esforços i hem demanat a l'Ajuntament que destine tots els recursos que facin falta per ajudar els treballadors i les treballadores, als autònoms, a les pimes i als comerços amb l'objectiu de no deixar a ningú enrere. Hem demanat que es faça un acompanyament, una gestió d'acompanyament telemàtic per a facilitar que totes les persones puguen accedir a les ajudes de l'escut social amb l'objectiu de no deixar a ningú fora. I ens ha preocupat i ocupat la gestió de les residències de majors. Hem d'acabar amb el negoci de les cures. I per últim, m'agradaria tornar a enviar una abraçada enorme, un aplaudiment enorme a totes les persones que estan en primera línia lluitant contra aquest virus, perquè juntes podem.